Són 3 milions d'euros que van precisament a enfortir les pròpies famílies, a reduir desigualtats a partir també de potenciar material escolar i projecte pedagògic, però també, per exemple, garantir que infants i joves puguin gaudir doncs, de sortides escolars, de colònies, fins i tot també d'intercanvis amb altres escoles fora del país, no? A partir de les necessitats que han detectat els propis centres. És una prioritat de primer ordre doncs, continuar treballant en l'educació, en el dret a l'educació i l'execució d'aquest dret a l'educació a la nostra ciutat.